I finalment, el jurat, atès a la qualitat del treball, que es reflecteix en l'interès del tema escollit, el gran esforç de recerca realitzat, la claredat de l'estructura expositiva, l'acurada anàlisi conceptual i la qualitat i la maduresa de la redacció, ha pres la decisió d'atorgar el Premi Francesc Noy d'Humanitats d'enguany al treball Hannah Arendt, La banalitat del mal, de Júlia Gas Foraster, de l'Escola Escolàpies Llúria de Barcelona. Júlia! Júlia, digue hola, que ens sortiràs en pantalla. Bé, bon dia. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a la meva tutora, l'Andrea Palau d'Àries, per haver-me donat el suport necessari, haver-me aconsellat en tot moment, i també li voldria donar les gràcies a la meva família també per haver-me donat el suport necessari. Bé, doncs aquest treball de recerca té la seva gènesi en una classe de filosofia de primer de batxillerat, quan se'ns va presentar la teoria de la banalitat del mal de Hannah Arendt. I bé, se'ns va descriure que el mal banal era un mal que venia donat per la irreflexió i per la incapacitat de posar-se al lloc de l'altre, més que no pas per la perversió o la malignitat de la gent de l'acció. Personalment penso que aquest treball m'ha portat molt, entre d'altres coses m'ha permès tenir una major comprensió del món i a més m'ha ajudat a planificar algunes ferides que tenia del meu passat. I bé, per acabar m'agradaria donar les gràcies a tots aquells que heu fet possible l'acte d'avui. Moltes gràcies. Júlia, l'enhorabona! Bravo! Correspon felicitar la Júlia. I doncs aquest és un treball magnífic sobre una dona magnífica, l'Hannah Arendt, i d'una autora, la Júlia, que estic segur que també és una magnífica persona. El treball manifesta un interès molt ferm per conèixer la vida i el pensament de l'Hannah Arendt i també és un esforç molt gran per apropar-se a la seva obra escrita. Però tot i sent necessari, això no és suficient si no va acompanyat d'una capacitat d'entendre el que és realment substancial i una gran capacitat de síntesi. Tot això es troba en aquest treball, la qual cosa vol dir que hi ha també una gran maduresa personal per part de l'autora, de la Júlia. Què és el que em va agradar del treball? Doncs l'expressió d'una gran curiositat. Crec que l'Hannah Arendt i la seva obra segueix encara sent una obra que caldria anar consultant sovint. Volia aprofitar, i ara sí que em dirigeixo a la Júlia, per dir-li que, llegit el teu text, crec que la Facultat d'Humanitats de la UPF és un bon entorn, és un entorn molt adequat perquè tu puguis desenvolupar els teus interessos intel·lectuals. Doncs allà ens trobem gent que representem el pensament, la ciència, la història, la filosofia, la politologia, de manera que són tots aquests temes que tu d'alguna manera consideres en el treball, els podries desenvolupar adequadament allà. Ara sí que acabo. Júlia, escolta, moltes gràcies pel teu treball, moltes felicitats i sobretot molta sort. Moltes gràcies.